El Club Natació Terrassa té més a prop la permanència a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. El triomf d'aquest diumenge per 61-50 contra el Badruna Gràcia consolida el lideratge de grup dels de Vicente Gómez, que sumen 3 victòries i cap derrota en la segona fase. Els dos primers se salven directament i a falta de 3 jornades, un nou triomf diumenge davant la Unió Esportiva Mataró certificaria la seva continuïtat en la categoria. No va ser un partit gens fàcil davant els barcelonins, però un cop més el Terrassa va exhibir el seu gran nivell en defensa. Després d'imposar-se en el primer parcial per 16-11, el Badruna va fer un pas endavant en el segon període i el descans guanyava de 3, 22-25. La igualtat es va mantenir a la represa i no va ser fins als darrers 10 minuts quan els agarencs, amb el suport d'un nombrós públic, van aconseguir encadenar ràpides accions en atac i segones opcions al rebot per marxar en el marcador. A destacar l'aportació final de la parella formada per Sergi Martín i Jan Hagenaers. La veritat és que hem defensat molt bé, arrel de la nostra defensa hem recuperat una miqueta el marcador i llavors aquí quan hem empatat, amb la nostra gent animant molt, doncs l'equip ha estat molt sobri, molt tranquil i hem fet bé les coses l'últim quart i hem agafat aquesta diferència que ens ha donat la victòria avui. També encarrila la permanència, però a la primera catalana femenina, la Geta d'Ontomet, després de guanyar a domicili al Club Natació Sabadell per 47-64. El conjunt de Pepa i Hon ocupa la segona posició d'un grup de 4 equips en el qual els dos últims baixaran a segona. Les blaves van haver de treballar de valent per emportar-se la victòria. No van fer 2 bons primers quarts i al descans perdien per 27-23, però a partir del tercer quart, la Jet va intensificar la seva defensa deixant el seu rival amb només 8 punts. A més, va millorar la seva prestació en atac, anotant 41 punts. Sílvia Diau, amb 20, va ser la referent ofensiva de les agarenques. Al principi ens costava molt arrencar, hem perdut passes, no ficàvem, ens hem desconcentrat en defensa i al final el que hem sabut fer és això, tot i no ficar, estar en defensa bé per poder córrer. Diumenge, la Jet visita el líder, el Sabadell Sud.